Hola, què tal? Benvinguts un dia més al Mosaica de les Comarques, el nostre magazín en el que parlem de tot el que faci falta. Parlem de cuina, de cine, de sexe, de música, de cultura, de tot. I avui, vostès saben el que és la pipa de les Tecles d'Or? Anem a conèixer què és això de la pipa de les Tecles d'Or. També parlarem d'un personatge molt simpàtic que està en les portes de l'Ajuntament d'Alcoi el dia de Nochebuena, la Castanyera. I com és dijous, parlarem de les estrenes de cine. Comencem! La pipa de les Tecles d'Or. Moisés Ocina, benvingut. Hola, què és la pipa de les Tecles d'Or? No, m'ha fet molta gràcia perquè és una forma i frase que gasta molta gent major en les bandes, no? O gastava molta gent major en les bandes, no? Sí, sí, anomenaven al saxo la pipa de les Tecles d'Or, no? És curiós. Hem convidat a Moisés perquè ve a parlar-nos d'un concert especial de saxofon, de saxos, ¿vale? El saxo este any ha complit 175 anys i la nova també complís 175 anys. Pareix que van eixir bueno, a la volta, sí, eh? Pareix una, com si s'hagin ajuntat els astros, no? Per a dir-nos que les dues coses estan en aniversari. Però és cert que fent els actes del 175 aniversari de la nova, no? El nostre company, amic i company i alumne i persona molt volguda que és Eladio Sellés, em va comentar lo de l'aniversari del saxo, no? El 6 de novembre de 1842 es creava aquest instrument, no? I ell havia fet estava acabant una tesis sobre el saxo, havia estat estudiant a Brussel·les i havia començat a investigar sobre el tema, no? Aleshores va dir que com feien per a fer un concert, no? Que estiguera dins dels actes. Em va aparèixer una idea fantàstica. Clar, me la va mullar a mi i ja sabeu que jo sóc una persona que m'encanten les coses novedoses. Novedoses no sé, si més no curioses, no? I hem reunit una quantitat de saxos importants. Quants tindrem damunt de...? Pues sobre 40. 40 saxes, crec que ho fem, si no m'equivoco, en el Círcul Industrial. En el Círcul, el divendres que ve, dia 29. Sí, reunir no és excloent, és dir, vull participar a tota la gent, no? Des d'alumnes, passant per professors, amics, vull dir, tota la gent que poguera vindre a commemorar aquest 175 aniversari de la... Jo crec que és un concert diferent, a veure, diferent i novedós, 40 saxos en un lloc tan xicotet com és el Círcul Industrial, perquè a veure, és molt bonico, sí, és ja, molt ja, acollidor, ja. Però és molt xicotet, té que ser, per lo menos, espectacular, no? La sonoritat que pot arribar. Sí, és com una gran orquestra d'instruments de vent, no? En aquest cas de saxofons. El que passa és que el que vull fer és que la barreja de les peces, no? o la tria de les peces del programa fora tria variada, no? No sols música clàssica, sinó música per a saxo i algunes novetats com coses creades per a aquest concert. I això és el que li ha donat el plus, perquè quan vam començar a pensar, pensàvem en obres per a conjunt de cambra, en obres per a solistes, no? Toquem realment tres coses on hi haurà solistes, no? I alguns arranjadors, no? com Jorge Oltra, com José Benjamín, que són amics que ens han fet arranjaments d'algunes peces, però quina seria el color, no? de diferència, no? o per a mi que li donaria un plus de valia al concert. No? I ha sigut que n'hi ha dos peces originals de dos compositors alcoyans que estrenaran i curiosament són de dos compositors alcoyans de les altres bandes. Que també li dona un rotllo molt de conjunt i de, com de bona de bon rotllo. Bona vibració, sí, claro. Bon rotllo. Tan Llepes en la part de l'obertura 175, que m'ho ha escrit una cosa per a saxos i percussió, com Jordi, l'obertura Chianante, que este Jordi és el Jordi Tormo, és el músic de la Primitiva. Jordi Monllor. Jordi Monllor, perdó. Jordi Monllor és el músic de la Primitiva. Hem escrit una obra
en claro apunte Sostakovich, que diria. Molt bé, molt bé, i és la que, lo, ja dic, la que el dona un punt, el punt de regal, no? De com de plus i de creixement a un programa tan, tan xulo. No? Dos obres s'estrenen, la de Jordi Monllor, que serà Obertura Cianante, no? Cianante, sí. I Obertura 175 d'Alfonso Yepes. Alfonso Yepes és músic de la Unió Musical. Uno de cada banda. Sí, i després els alumnes o a la gent participativa o els músics de les altres bandes són gent tant de la Unió com de la Primitiva, com del Serpis, val? Com del Conservatori Municipal d'Alcoi. No? I després hem tirat mà de molts amics i alguns mestres que vindran a tirar-nos, pues que volen estar, més que tirar-nos una base, que volen estar en aquest projecte i en aquest concert, perquè no es celebra tots els anys, 175 anys, la invenció del saxo, i sobretot no es celebra juntar-se tants saxos junts. És una cosa novedosa en Alcoi i important per nosaltres, i sobretot important per la banda. És un acte del 100 aniversari de la banda. Clar, si tens noms com Eladio Sellés, tu, Raúl Lledó, que són persones que estan especialitzades en el saxo, no? Jo penso en Eladio, sí, o en Raúl, i veig en el... Sí, tant Raúl com Eladio, pues ja veus, vull dir, van començar allà en la Nova, amb mi, eren dos pipiolets i han crescut un montó, i són uns grans professionals, molt, molt grans professionals, i tenen una cosa que a mi és el que més m'interessa, i és que són gent molt donada a la cultura. Saps? Molt, molt oberts a la cultura, i el saxo s'apassiona. No? Bueno, Raúl tocarà una peça tremendament complicada, no? Que és lo de Vitali, molt difícil per a saxo-soprano, i tant Eladio com jo farem una participació en una peça interessant, no? Com és les quatre moviments per a Nova York. Però bueno, que és el que tu dius, que n'hi ha gent que ha estat molt integrada en el món del saxo i ara es veuen els fruits. No? Ara, quan se n'han anat a Brussel·les, quan han vingut, quan han guanyat premis, Raúl com Eladio han guanyat premis del saxo a nivell europeu, no? I això és molt potent. Estàs parlant d'adaptaments de temes al saxo. És molt complicat que un tema normal pugues adaptar-lo per a tocar-lo en saxo? No, tot es pot adaptar i tot es pot fer. El que passa és que volíem que fos algo com molt ben fet, saps? No algo molt arranjat o algo massa complex. Tenim en compte que el que volíem és que tocara tota la gent, i n'hi ha xavalets que estan començant, altres que tenen un grau més regular i altres que tenen un grau més mitjà, no? I que tots participaren bé, no? I després el que buscàvem era, pues, al final que fos un programa variat, no? Bueno, adaptacions, bueno, l'adaptació de la suite galaica de Blanquer és una d'elles que s'ha fet per l'ocasió, i un bolerazo de Benny Moré, que es diu Esta Noche Corazón, que nos l'ha feta l'altre músic que falta del quarteto, que dic jo, Jorge, de la banda, que és Jorge Oltra, no? Que també és un musicazo i a la mateixa altura del sexte. El quarteto és que vau començar, no? Farà... Sí, fa molts anys, te'n recordes. La ciutat Big Bang, sí, sí. I tota la... A partir del quarteto un poc va néixer tot el que més, no? Sí. Perquè vam crear el quartet Nova Sax i després va vindre la ciutat Big Bang. I... Sí, jo recordo poc... que aquells sí, anys sí, tan sí, xulos sí, que estàveu tocant, entonces, pues, sí, aquests anys tan de moviment, no? Sí. Sí. Abans d'ara els interessa el saxo? És un dels instruments que més es atrau o no? Els nous músics? Jo crec que n'hi ha una moguda interessant cap a la música, si més no moderna. I això va un poc en connexió, no? o en seguiment cap al saxo. El saxo és un instrument que té un component modern, evidentment, és un xiquet en la família dels instruments. Sí, 75 anys no és res, no és res de deberes. I és un instrument que té un caire, una connotació molt moderna, no? Dins del món del jazz o de la música moderna. Si més no, els autors de la música contemporània han escrit molt per a saxofó. De fet, l'última peça del programa, que és el bolero de Ravel, Ravel introduïix dos instruments com és el saxo soprano i el saxo tenor en els solos de la variació, d'aquesta variació fantàstica en la melodia del bolero que fa ell en l'orquestra. No? És a dir, que Ravel ja era coneixedor d'un instrument tan líric, no? I tan,
tan gran, no? Però quines peculiaritats, quin color té el so del saxe? Bueno, el saxo és un instrument, és un híbrid, no? El saxo, molts el claven dins de l'instrument de viento-madera, altres diuen que és viento-madera, però que té un cos de metall. Bueno, el saxo és saxo, família de saxofons, no? I sí que de veres que és un instrument de llengüeta, per això estaria dins de la família del viento-madera, junt amb clarinets o oboes, no? Inclús les flautes, però té un component molt líric per al cos. El cos és de metall, aleshores té molta potència, té un timbre molt, o sigui, una peculiaritat del so molt timbrada, molt enèrgic, no? I a la volta és molt dolç. Per què és dolç? Perquè no és un instrument tan fort o tan això com seria un instrument de metall, sinó més dolç com pugui ser una flauta, no? Aleshores, això és el so. Quan Adolf Sachs el crea, jo crec que el pensava perquè volia ampliar la gamma dels clarinets, no? Ampliar aquest so, acabar aquest so de la família dels clarinets i donar-li un altre color a l'orquestra, no? I ahí ens va quedar. Adolf Sachs, per això el nom de Sachs, no? L'apellido pel cognom de... Sí, i nosaltres quan vam voler titular al programa, pues, se'ns va ocorrer saxfonia per això, no? Perquè és un concert de mil colors, no? Dins del sax. Sí, i veig jo en el cartell, tenim un cartell en un saxofó, en flors i sobretot molt de color que és del sax. El concert el dia 29 de desembre... A les 7 i mitja. El 29 de desembre, si no m'equivoco, és el divendres que ve. Divendres que ve. Este, no? El que ve a les 7 i mitja en el Círcul Industrial d'Alcoi. Donatiu lliure a les associacions SOLC i AECC. Sí, perquè volíem també fer un acte de l'aniversari de la banda que fora solidari. Hem fet molts actes de la banda, moltes coses, però volíem fer uno que tinguera un caire solidari, no? I vam parlar en les dues associacions i, bueno, molt bé, i hem arribat a un bon rumbo i crec que és necessari que la gent es solidaritzi en totes aquestes coses, no? Bueno, Moisés, moltes gràcies per parlar-nos d'aquest concert que valdrà la pena. Més de 40 músics, uns és molt experimentats, els altres començant, però tots barrejats per a fer sonar el seu saxofon. Moltes gràcies per estar ací. Gràcies a vosaltres. A tu, jo sé que t'agrada el cine que és un ratet. M'encanta el cine. Has vist ja Star Wars? Encara no, però tinc que anar amb el meu nebot, que és un fan. Sí? Bueno, un fan com el tio, però... T'agrada la saga? Sí, m'agrada. Pues des un moment tenim així la nostra companyajo, parlamos de totes les estrenes per a esta setmana. Que guai. Que passeu bon Nadal, que passes bon Nadal. Igualment. Que disfruteu d'aquestes festes i es veurem en el concert. Ok. Gràcies. Vostès que estan en casa, no se'n vagin, que ara mos ve la castanyera.